Lo que el Red neix com una intuïció, com una necessitat. Hi havia intuïcions en el sentit de dir, escolta, això està sortint, això és una revolució, això és una... O sigui, hi ha una nova infraestructura d'entrada. No teníem tanta demanda per part dels nostres propis ciutadans, però sí que teníem la visió de que això era una cosa imprescindible i que havíem d'avançar per aquest camí. Som conscients de que les telecomunicacions necessitaran noves infraestructures i el fet d'haver de construir noves infraestructures el veiem com una gran oportunitat. A Madrid eren uns senyors que ens miraven de dalt a baix i que deien, com, què esteu dient? Que Barcelona vol fer què? Tenir fibra òptica a tota la ciutat? Catalunya, un país amb xarxa i amb fibra òptica global? Encara menys. Una de les grans discussions que vam tenir amb el govern de la Generalitat és que nosaltres parlàvem que era necessari que hi hagués un operador neutre de tecnologia o d'infraestructura tecnològica, perquè l'únic operador de tecnologia que existia eren els que venien dels monopolis públics. És a dir, fins i tot a dia d'avui, si nosaltres mirem les companyies de telefonia mòbil, excepte Vodafone, la majoria són hereus dels monopolis públics, Deutsche Telekom, France Telecom o la mateixa Telefònica. Això va anar canviant. A mesura que les xarxes van anar fent més barates, la legislació va començar a obrir-se, molt pressionada per les companyies que pressionava a través de la Unió Europea. No? La barreja de les dues coses fa que hagin d'entrar nous operadors amb nous serveis i això és una gran oportunitat. El territori, la ciutadania, els ajuntaments, ho vivim com una gran oportunitat. Segon valor, qui va tenir la capacitat de fer això? El Toni Ferrés. Comença a reunir, diguem-ne, gent del món municipal per dir, escolta, hi ha una revolució de les infraestructures relacionades amb les comunicacions i hem de fer alguna cosa per fer que els ajuntaments estiguem units davant de tot això, no? Sí, això és un acord amb dos nivells d'administració. En una ciutat hi ha tres nivells d'administració. L'Estat, el govern de la Generalitat i el món local. Aquest va ser un acord entre el món local i el món de la Generalitat. I això són dos àmbits administratius que presten innumerables serveis als dos, des d'educació, sanitat, serveis socials, cultura, etc. No? Els ajuntaments no en necessitaven, només estava la Generalitat per fer això. No? I, de fet, la primera pregunta que em va fer un dels personatges, que jo no coneixia, va dir, escolta, però tot això, per què necessitem la Generalitat? I jo vaig dir, efectivament, no necessiteu per a res. Però jo penso que això és un projecte de país i que el govern del país hi ha d'estar present. No? I aquella persona que jo no coneixia, que va resultar que era l'Ernest Maragall, em va dir, no, ho entenem perfectament i estem completament d'acord. Estem a l'any 98, estàvem als inicis totals, per tant, diguem-ne, era el començament del correu electrònic, era, no existien els SMS, els mòbils eren analògics. És a dir, el món digital era una expectativa. Dèiem, ens agradava dir frases, i una d'elles era la digitalització porta solucions per problemes que encara no tenim. És a dir, apareixia la possibilitat de connectar-te per internet i començar a utilitzar els correus electrònics, no? Gràcies a Miquel Puig i gràcies a l'Antoni Ferrés i gràcies a l'Ernest Maragall es va aconseguir, diguem-ne, superar les diferències. I el naixement de LocalRed va venir doncs, acompanyat de les dues entitats ja municipalistes d'aquell moment, com podia ser la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis, perquè realment hi havia aquest desconeixement i aquesta necessitat d'aquesta transició tecnològica que tots l'havíem de fer. La importància del municipalisme al final és convertir les necessitats, les inquietuds, les preocupacions de la ciutadania en polítiques públiques. Vivim en un país, en una Catalunya mosaic de contrastos, amb diferències territorials entre el món rural, el món urbà, entre les distàncies que tenim dintre del propi país, i per tant tot el que són l'accés a les noves tecnologies és fonamental, i per tant també vistim, dibuixem i enfortim el que ha de ser el futur del país.
la primera gran aportació que fa el Consorci Local Red al municipalisme és el sumar, el trencar aquesta divisió i, per tant, tenir un instrument que és fruit d'aquest acord entre les dues entitats municipalistes. Per una vegada, els municipis van saber deixar les seves adscripcions polítiques per una cosa que tenia molt sentit, que era donar cobertura a tot el territori. Volíem arribar al que era el desplegament, que no hi hagués escletxa digital, que no hi hagués escletxa territorial ni per persones, és a dir, que arribés a tothom les oportunitats d'aquestes tecnologies, i realment, o sigui, ningú posava les sigles d'un partit per endavant, era veritablement arribar a aquest desplegament i arribar a tothom, no? És un tema de país, no només d'un municipi concret, sinó és un problema que ens trobem arreu del país. I si no estem tots connectats, doncs encara que jo estigui molt ben connectat, si el veí del meu costat no ho està, doncs això no funciona. Això funciona de manera sistemàtica, ha de ser un sistema que tot ell estigui connectat. I aquesta és la grandesa, penso, de LocalRed i la necessitat que té el país d'equilibrar-se amb les mateixes oportunitats per tots els habitants, visquin al mig de Barcelona o visquin a un municipi del Solsonès, per seguir l'exemple. Hi ha ajuntaments molt i molt petits en el municipi i els habitants que viuen en aquest municipi tenen tot el dret de seguir, diguem-ho així, a primera línia en termes de connexió amb el món. I la principal fortalesa de l'inici era que la digitalització o les noves tecnologies tenien que ser un instrument per millorar la igualtat d'oportunitats entre la gent, no un instrument que generés més desigualtat. Per exemple, ara quan estem parlant de la discussió de tornar als pobles, el primer tema que es posa sobre la taula és quin és l'estat de la infraestructura tecnològica perquè la gent pugui tornar. O sigui, no és un tema menor, i això era intuïció. És intuïció i és política. Un municipi on no hi ha internet, on hi ha una mala connexió a internet, és un municipi que perd oportunitats. Per què? Doncs perquè avui un ciutadà té la seva butxaca, el fet d'estar connectat a internet, té una capacitat de poder ser també un actor molt important de la cogovernança de les nostres societats, dels nostres municipis i dels nostres territoris. Bona part dels drets que hem configurat històricament com a drets bàsics de ciutadania, drets fonamentals, en definitiva, ara depenen de que tinguis o no tinguis accés a internet. El repte més important és apostar per aquesta digitalització, per crear la introducció de la robòtica, de la intel·ligència artificial en els nostres ajuntaments, que busqui precisament donar millors serveis públics, poder economitzar molt determinats processos que serveixin per ampliar el ventall de polítiques públiques que puguem donar als nostres ciutadans, no? En tots els àmbits. Bueno, el gran repte és el canvi que tenim. Estan passant coses, s'ha accelerat la pandèmia, però està clar que aquest procés només ha fet que començar. I quin és l'objectiu de LocalRed? Acompanyar els municipis del país en aquesta transformació. La pandèmia ha accelerat aquesta digitalització, sens dubte, però aquest repte ja el teníem. Per tant, necessitem continuar-hi treballant, necessitem que aquesta transició digital sigui una transició digital justa. El món local és més important que mai, és més nuclear que mai en el conjunt de les administracions, i per tant la raó de ser del Consorci és més forta que mai. Perquè el que sí que estic convençuda és que el futur és digital. El futur és digital a les ciutats, als pobles, als municipis i, per suposat, passant també pels ajuntaments i l'administració local. Els municipis de Catalunya, en definitiva, el país sempre hem dit que comença al teu ajuntament, no? I efectivament és així. Algú voldria que els ajuntaments fóssim gestors, i governar és un altre concepte. Governar vol dir construir, vol dir transformar, vol dir equipar, vol dir fer possible que la ciutat tingui un determinat nivell d'expressió, de projecció, de creixement econòmic, d'oferir seu no només a visitants ocasionals o a turisme, sinó d'oferir-se com a lloc de... La definició de ciutat és un lloc per viure i per treballar. Aquesta frase tan fàcil de dir però tan difícil d'aconseguir, que no quedi ningú enrere, no? També té una traducció en termes de cohesió territorial, que és que no quedi cap municipi enrere.